Pel que fa a la ciutat de Tarragona, en aquest cas amb unes dades del 97,41% escrutat, en primer lloc el Partit dels Socialistes de Catalunya Progrés Municipal, que ha obtingut 17.471 vots, el que significa el 37,24% i 12 regidors. Partit Popular amb 9.665 vots i el 20,60%, que es tradueix en 7 diputats. Convergència i Unió, 9.547 vots, que significa el 20,35% i 7 regidors. Iniciativa de Catalunya, Esquerra Unida Alternativa, Entesa, 2.523 vots, un 5,38%, que significa un regidor. Altres vots són 6.072 vots, és a dir, el 12,94%, que no han obtingut cap regidor. Pel que fa a les demarcacions, la demarcació de Barcelona, en primer lloc, Convergència i Unió obtindria amb un 95,93% de vot escrutat, 472.621 vots, un 23,88%, i això es traduiria en 1.234 regidors. Partit Socialista de Catalunya Progrés Municipal, 516.295 vots, un 26,09%, que es traduiria en 948 regidors. Esquerra Republicana Acord Municipal, 143.680 vots, el 7,26%, que es traduiria en 448 regidors. Partit Popular, 281.792 vots, un 14,24%, 283 regidors. Iniciativa de Catalunya Esquerra Unida Alternativa Entesa, 201.471 vots, un 10,18%, 282 regidors. Les candidatures d'Unitat Popular amb 46.401 vots i el 2,34%, amb 68 regidors. Plataforma per Catalunya amb 52.112 vots, un 2,63% i 46 regidors. Associació d'Agrupacions d'Electors d'Osona amb 3.833 vots i un 0,19% i 46 regidors. Solidaritat Catalana per la Independència amb 21.788 vots amb 1,10% i 21 regidors. I la candidatura alternativa del Vallès, 13.648 vots amb un 0,69% i 16 regidors. Altres formacions polítiques han tret uns 139.225 vots i un total de regidors d'un 232. Pel que fa a la demarcació de Girona, Convergència i Unió obtindria 101.373 vots, el que significa un 36,97% i 901 regidors, amb un percentatge escrutat del 96,49%. Segon lloc, Esquerra Republicana de Catalunya Acord Municipal, amb 40.765 vots, el 14,87% i 358 regidors. Partit Socialista de Catalunya Progrés Municipal, amb 54.288 vots i un 19,80% i 342 regidors. Iniciativa de Catalunya Esquerra Unida Verds, Esquerra Unida Alternativa Entesa, 13.979 vots, el que significa el 5,10% i 59 regidors. Partit Popular amb 16.572 vots, el 6,04%, 41 regidors. La Federació d'Independents de Catalunya amb 4.520 vots, l'1,65% i 26 regidors. La candidatura d'Unitat Popular amb 7.264 vots, el 2,65% i 20 regidors. Endavant Cerdanya amb 989 vots, el 0,36% i 11 regidors. I l'Associació d'Agrupació d'Electors del Ripollès amb 418 vots, el 0,15% i 11 regidors. Solidaritat Catalana per la Independència amb 4.2
213 vots i l'1,54% obtindria 9 regidors. Altres forces polítiques amb 18.823 vots i un 6,87% dels vots obtindrien 108 regidors. Pel que fa a Lleida, i amb un percentatge escrutat del 91,55%, Convergència i Unió obtindria 59.397 vots, el que significa el 35,06% i 840 regidors. Partit Socialista de Catalunya Progrés Municipal, 45.468 vots, el 26,84%, que serien 344 regidors. Esquerra Republicana de Catalunya Acord Municipal amb 23.565 vots, el 13,91% i 292 regidors. Partit Popular amb 14.226 vots i el 8,40%, es traduiria en 56 regidors. Convergència Democràtica Aranesa, Partit Nacionalista Aranès amb 1.557 vots i un 0,92%, obtindria 30 regidors. Iniciativa de Catalunya Verds Esquerra Unida Alternativa Entesa amb 5.001 vots i el 2,95%, es traduiria en 6 regidors. Endavant Cerdanya amb 646 vots, el 0,38%, 8 regidors. Independents per Belianes amb 217 vots, significaria el 0,13% i 7 regidors. La candidatura d'Unitat Popular, 1.937 vots, l'1,14%, 6 regidors. I la Unió Municipal de Catalunya amb 777 vots, un 0,46% i 6 regidors. Altres formacions polítiques haurien obtingut 9.323 vots, el que significaria el 5,51% i uns 56 regidors. Pel que fa a la demarcació provincial de Tarragona, Convergència i Unió amb un 91,04% escrutat, Convergència i Unió obtindria 99.629 vots, el que significa el 33,37% i 754 regidors. Partit Socialista de Catalunya Progrés Municipal amb 72.930 vots, el 24,43%, 397 regidors. Esquerra Republicana Acord Municipal, 33.959 vots, l'11,37%, que es traduiria en 234 regidors. Partit Popular amb 34.266 vots, l'11,48% i 89 regidors. Iniciativa de Catalunya Verds Esquerra Unida Alternativa Entesa, 12.755 vots, el 4,27%, que es traduiria en 38 regidors. La Federació d'Independents de Catalunya amb 4.468 vots, el 1,50% i 36 regidors. Solidaritat Catalana per la Independència amb 3.027 vots, l'1,01%, serien 13 regidors. Plataforma per Catalunya amb 6.765 vots, el 2,27%, obtindria 9 regidors. La Unió Municipal de Catalunya amb 412 vots, amb el 0,14%, obtindria 6 regidors. I la candidatura d'Unitat Popular amb 4.818 vots, l'1,61%, obtindria 5 regidors. Altres formacions polítiques amb 15.780 vots, el 5,27%, obtindrien 47 regidors. Pel que fa a aquestes dades, en tot cas tenen aquí la comparativa dels Consells Comarcals, les candidatures guanyadores el 2007 i el 2011, amb un escrutat, com els deia, d'un 95,22%.